Bona nit a tothom. Convoquem aquest ple extraordinari, el fem precisament aquí al teatre, perquè és el més important del que portem de l'any. Per això ho fem aquí al teatre, donada la importància dels temes que hem de decidir. Esperem que el Tribunal Constitucional no ens ho impugni. També volem, ja que sou tanta gent, volem que hi hagi molta participació ciutadana. En primer lloc, doncs, passarem a dir els temes que tractarem a l'ordre del dia. Si algú hi té algun inconvenient, pot intervenir també, els regidors, podeu dir el que... No. El primer punt és el més important de tots, ja que és l'imatge del poble de Torelló, i parlarem del canvi d'uniformes de la policia local. Dissenyats pel majestuós i efeminat Jean-Pierre Trabeau. És un projecte transversal que implica totes les regidories, començant per la d'Hisenda i acabant per la de Seguretat Ciutadana. El segon punt de l'ordre del dia, més ben dit, és el canvi de sentit de tots els carrers de Torelló. Un cop fets, en Gerard Verdaguer ens farà una ruta, doncs, per explicar-nos el perquè i poder comprovar els accidents que hi ha. I el tercer punt és una mica complicat, aquest, perquè es tracta de la voladura o no d'una part dels fonaments del campanar. Aquesta també, bueno, aquí a més d'implicar-hi totes les regidories, impliquem l'Església. I per acabar, l'últim punt de l'ordre del dia serà cantar l'hora dels adeus, i ho farem, doncs, serà un acte que el farem tots plegats, doncs, i que aquí no volem que ningú senti discriminat, perquè serà un acte que hi participarem tots, eh? Bé, un cop passat l'hora del dia, tractem el primer punt. El primer punt, com hem dit abans, és el tema del canvi d'uniformes de la policia local. Aquí ens fa gràcia, com a consistori, presentar el magnífic senyor Jean-Pierre Trabeau. Endavant, sisplau. Content de ser aquí amb tots vosaltres. Quan la gent de Plataforma per Catalunya em va demanar de fer el disseny dels uniformes, després que no prosperés la seva idea de fer un mercat setmanal a la plaça de la Sardana, no me vaig poder resistir a tan tentadora proposta. Així que sense més preàmbuls, comencem la desfilada dur els uniformes dissenyats per mi, per als nostres Bugots! Voilà! El primer model és d'inspiració directa de l'exèrcit coreà. S'ha pensat per la nostra policia més seriosa, també més responsable per les persecucions més perilloses i els càstigs més severs. Per aquells policies que se pensen que estan en una guerra i no pas en un poble. Aquest disseny ve amb un preciós brodat del número de la sort coreà. I ara, un exemple del número de placa de la nostra policia municipal. Moltes gràcies. El següent model se diu, és el model Ha sido un chico malo. Especial per les controls d'alcoholèmia a altres hores de la matinada, o per anar a fer una visita als nostres estimats avis. En aquest disseny li hem posat el complement parada automàtica del trànsit pels quatre sentits, sobretot el de la vista. Merci, bon matin. Merci.
que no m'hagueu presentat el model Fugor. El següent model és el model policia camaleó. Mireu quins colors, veritat, magnífica. Mireu quin teixit, observeu ben bé quina textura. Podeu admirar quin estil. No heu vist mai res igual, eh? Aquest complement, o aquest disseny, ve amb el complement qui te posa multes, eh? Mireu, que pràctic, eh? Bé, no heu vist mai res igual, oi? De fet, siguem sincers, tampoc ho veieu ara. Això és perquè aquest model està pensat per passar totalment despercebut. Digueu com se camufla amb el medi. Magnífica! Magnífica! No em digueu que amb aquest estil no us ve de gust que us posi una monteta de tant en tant. Bé, i ara, per acabar, l'última proposta és un clàssic dels anys 80. Inspirat en Monsieur Guerrero i la dansa dels verds. Todo el mundo al suelo! Al suelo! Que se siente, coño! ¿Cómo quedamos? ¿Nos sentamos o nos tiramos al suelo? Me cago en la puta, te va a cagar de pata para abajo. ¡Tira para allá! Oiga, señor alcalde, esto es un golpe de Estado que su entiende el mismo. A mí, al garrobo, estudiante, fraile, que venga el rey, que venga el rey, ¡viva el rey! ¡Viva el rey! No el tenim aquí, el tenim a la sala de plens, que és l'ordinària. Primer fragment de les profecies del germà Malaquies. Qualsevol descendent d'un rei Carnestoltes té dret a reclamar el Falatell! Segon fragment de les profecies del germà Malaquies. Si aquesta persona és realment fill d'un Carnestoltes, el Falatell s'il·luminarà! Per tant, senyor alcalde, reclamo el Falatell. Jo et torno a repetir que no el tenim aquí. Ah, grallers, toqueu i nana i nene. Va, pareu. Com hem dit, el tenim a la sala de plens i ho podem passar a veure si ho voleu. Eh?
diguem. Hòstia, no, no, això no, eh? Ara, ara, va, va. Tenim... Bé, ja ho veieu, és a la sala de plens, el tenim custodiada, ben custodiada, està allà. Guilletanes i guilletanes de Torelló, acabo d'enviar dos lacais experts en robatoris de coses d'altres perquè siguin coses nostres a buscar el platell, és a dir, de xoriços que t'hi cagues. Passem al plat B. Als arxius del bisbat de Vic s'hi va trobar un manuscrit datat de l'any 1701, escrit per un monjo conegut amb el nom de Germà Malaquies.
En aquest manuscrit hi trobem moltes pistes sobre l'origen del Falatell. En l'any del senyor 937, Chapot del Bruixot, habitant de la vila de Cervià, conciliar amb el propi diantre la vida eterna i forjar una gaiata amb poders obscurs. Eixa gaiata fou anomenada Falatell i tenia el poder de reconèixer el descendent de lo rei Carnestoltes. Quan un home de llinatge prenia lo Falatell, lo Falatell s'encenia amb algun lluentor. I amb lo Falatell en mà, Carnestoltes i Chapot eren capaços de bruixar homes i dones i fer-los fer barbàries mil. S'oferen cada any abans de Quaresma fins que en 1701 lo rector Jaume Niubó pogué prendre lo Falatell de Chapot i, aprofitant les obres de la nova església de Sant Feliu de Torelló, l'ocultà secretament al darrere del retaule de l'altar major, on encara hi roman ocult i manyat. Com molts de vostès ja sabran, l'altar barroc de l'església de Sant Feliu de Torelló va ser cremat durant la Guerra Civil. Això va fer creure als investigadors que el Falatell també es va cremar. Però un testament d'un campaner trobat als arxius de la parròquia donava la pista que el Falatell podia haver estat salvat de la crema. Mentre mirava horroritzat com el retaure del darrere l'altar es consumia en flames, vaig veure la gaiata i la vaig poder salvar. I expreso el profund desig que la meva dona no en sigui en cap moment usufructuària pel motiu d'haver-me robat l'honor i enllitar-se amb un pastar que es feia dir Carnestoltes. Aquest testimoni va ser clau en la investigació. No només explica que el Falatell es va salvar de la crema, sinó que també revela una idea interessant. La coincidència de l'any de la mort del campaner amb l'any de la primera edició del Carnaval de Terra Endins va fer pensar als investigadors que el fill del campaner en realitat podia ser fill d'un Carnestoltes i que aquest va poder activar els poders del Falatell. En lo febrer de l'any del senyor 1978, un gran home de poca moral cristiana arribarà al poble de Torelló i, havent-se apoderat de lo Falatell, esguerrarà una verge de dubtós llinatge. I les entranyes d'eixa dona es formarà un engendre fastigós que serà conegut com a Margalef. I sent major d'edat, amb els poders malèfics del Falatell, podrà transformar el tarannà dels torellonecs durant els dies previs a la Quaresma. I fent que aqueixos es comportin com animals en gel durant tota una setmana, fornicant per les cantonades sense mesura i sense tenir contorificis llums, bevent a les tavernes i a fora, tot saltant enfollits per la música diabòlica, deixaré guies i timbals. La idea que el Falatell existeix i que a més té el poder real de desfermar en civisme es feia cada cop més sòlida. I per acabar-ho de confirmar, als arxius de l'Ajuntament de Torelló s'hi va trobar un document oficial que resulta ser un pacte entre les autoritats consistorials i les autoritats eclesiàstiques. I amb dos estaments es comprometen a custodiar el Falatell i impedir que qualsevol pretendent a rei Carnestoltes el pugui haver. La Santa Inquisició serà l'encarregada de recuperar el Falatell en cas de robatori i el consistori de guardar-lo en lloc segur. Amb tota aquesta informació i amb l'ajuda de la secreta es va poder trobar el místic Falatell. El tenia un conegut pastisser de Torelló de qui se sospita que han estat fent ús durant 20 anys. L'home va ser posat en disposició policial i el Falatell en mans de les autoritats. Només hi pot haver un carnaval desenfrenat si un descendent de Carnestoltes roba el Falatell i invoca Chapot perquè oficiï el ritual del pollasso. Jo sóc el rei Carnestoltes i el Falatell ho demostrarà. Thank you.
cinquena que sóc, dissolta aquest consistori. I a partir d'ara, convoco la República de la Barrila! Des d'ara mateix i fins que m'enterrin! Des d'ara mateix declaro moral tot el que era immoral. Declaro antiètic tot el que era ètic. I declaro excels tot el que era patètic. I us declaro patètics a tots vosaltres. I ara, senyors, marxeu d'aquí. Alcalde, ets d'aquí a la poltrona, que ara és neva. Ets, on vas? Queda't aquí, que encara em farà saber més endavant. Sa Majestat, crec que hauríeu d'invocar el Sant Chapot perquè prepari el ritual del pollastre. Ai, sí, tens raó. Chapot, que la llum d'aquesta pedra et desperti d'allà on siguis i et porti fins aquí, Chapot. Chapot, que la llum d'aquesta pedra et guia el camí per arribar fins aquí, Chapot. Que la llum d'aquesta pedra et faci reconèixer el nou Carnestoltes. Qui és que així destorba la quietud del meu bosc? Em sembla que t'has equivocat de comèdia. Ai, perdó, s'ha enganxat tant amb el Nadal aquest any que ja no sé on passo. El falater il·luminat, majestat. Està bé, Chapot, ara que sou aquí, crec que podríeu anar preparant el ritual del pollasso pel dia dijous 7 de febrer. Com vos maneu, majestat. Vaig tot seguit. Avui! Xapot! Xapot! Xapot!
aquí. No? On té això del pollasso a l'agenda? Ai, Daniel. Perdo el cap, ja? La xaveta. Què toca ara? Demani en Xapot que faci els preparatius del pollasso. Ai, un altre cop? No. Sí? Molt bona nit a tothom. Com heu pogut veure, hem fet una performance per tal de representar el pollasso en 3 minuts, o bé, això és el que hem intentat. En aquest cas, parlarem de pollasso. Aquest any serà la 16a edició, que se celebra en el format que coneixem actualment. Abans de nit de bruixes, abans era nit de bruixes, però gràcies a que tenim una festa viva, aquesta evoluciona i per tant ha evolucionat fins al que tenim actualment. Aquest any, per no ser menys, s'han introduït diferents canvis per intentar augmentar la participació de la gent. Abans d'explicar-vos els canvis, podríem fer èmfasi en un altre tema. Normalment, aquesta presentació era realitzada per en Rai, en Marc, en Víctor i en Jofre, antics coordinadors del pollasso. Aquest any, i després de molts, els coordinadors han canviat per un de 7 persones. És per això que voldríem que pugessin a dalt aquestes 4 persones. Víctor, Víctor? Jofre, això que no hi són, però. Moltes gràcies. A part d'aquest canvi generacional, també s'està intentant que hi hagi una major participació, com també ja s'ha intentat abans. Per tant, per intentar crear un ambient pollasso, hem cregut convenient que es faria un maquillatge a la plaça Vella en lloc de fer-ho aquí al Teatre Sirvianum, o que sigui aquí a l'annexa. Per tant, utilitzem la plaça Vella i així ens obrirem a tota la gent que vulgui del poble i dels voltants a que es vingui a pintar i així ens disfruti més de la festa. Per altra banda, tal com s'ha comentat a les xarxes socials, de Facebook i Twitter, durant aquests dies ja hi ha la venda dels tiquets i packs pollasso, que podreu trobar avui, per exemple, al foyer del Teatre Sirvianum. Els preus són entrepà més et posem a més mocador 5 euros, mantenint el mateix preu dels altres anys. Després hi ha l'entrepà més et posem a més mocador més samarreta, 10 euros pels socis o deixebles i 12 euros pels no socis. I qui vulgui la samarreta sola són 7 euros. Pel que fa al ritual, es manté el mateix format. Començarà a 8:45 a la plaça Germà Donat, amb la concentració de margalefacians, i a les 9 hi haurà l'inici de la Rua, l'únic festival sexual, pel carrer Estudis, continuarà pel carrer Capçavila, Sant Feliu, a la plaça de la Vila, mossèn Parasols, passatge 11 de setembre, carrer del Pont, i acabarà a la plaça Vella. Allà començarà a la plaça Vella, aproximadament a 9:45, el ritual del gran pollasso, que tal com heu pogut veure avui, doncs hi esteu tots convidats i com encara ja es veu la majoria dels balls, doncs us convidem a que participeu. I un cop s'acabi la festa hi haurà l'entrepà de polla de Margalef i la posem a màgica. Tot seguit es continuarà la festa amb música de DJs fins a altres hores del matinada. Per tant, us convidem a tots. Moltes gràcies, bon carnaval i bon pollasso. Ja ara mateix. I si no és molta gosadia, m'agradaria suggerir que el mateix dia podríem fer una festa per la gent gran. Ah, em sembla molt bona idea. I què ens suggereixes?
taller. I per dissabte farem una festa molt grossa, una rua. Però, i pel divendres? Alguna idea? Què podríem fer? Bé, segurament després del pollasso, les autoritats pentinaran Torelló per trobar-vos i anul·lar la vostra festa. Ah, anul·lar-me a mi? Sent que volen interrogar tots els homes del poble, un per un. Potser si tots els homes es disfressen de dones, els podem despistar. Oh, això seria molt bona idea, però jo sóc una dona, gamarús! Doncs que els homes, que les dones es disfressin d'homes, senyora. Quina collonada, però em sembla bé. Va, vinga, doncs sí, que m'organitzin aquesta festa. Divendres, 8 de febrer, festa dels homenots i les senyores. Sí, m'agrada. Dolores, de barriga.
Pobre. Autoridades democráticamente elegidas, gracias por estar aquí. Se les agradece, gracias. Saludaré también a esta banda de seres inmunes sin sexo definido. Hola, ¿qué tal? Hola, compañeros, compañeras, gracias.
Puesto que estoy en un lugar rebelde e independentista, les hablaré en un pobre dialecto de nuestra querida lengua nacional, para que me entiendan todos. Básicamente les hablaré en catalán, ¿vale? Para que me entiendan. Gracias por el apoyo moral, porque es muy duro para mí esto, ¿eh? Gracias, gracias. Bé, som aquí. És que el català no queda bé, saps, per fer aquestes coses? Queda més bé en castellà, però bé, és el que toca. Bueno, ja està, ja està, ja està. Després del foyer, si vols, en parlem, saps? Som aquí per tal de donar a conèixer un dels molts plans i actes del govern per tal de garantir i assegurar que totes les persones de doctor sexe siguin adoctrinats i ensinistrats, per tal de respectar les normes de nuestra madre patria, ¿vale? Sí. Ministra Bert, ¿está de acuerdo con esto? ¿Está de acuerdo? Vale, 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 vale. Aprofitant la visita de la nostra ministra, estimada, organitzarem un acte en record del que era abans la nostra escola, amb la finalitat de fer tornar al bon cap aquesta colla de nenes sense penis i nens amb pitreres i nenes peludes que fumen i et tracten de tu. On sou? On sou? Seu per aquí? Hola, hola. Jo també soy aquí. Començarem amb l'arribada de la nostra deshonorable ministra Bert a la plaça de l'Acadèmia, aquella que està inclinant i que l'han fet nova aquest any, sabeu? Sí, molt maca. Cap a les 8 del vespre, més o menys, on després de tallar la corresponent cinta, començaran a desfilar per la passarel·la. Sí, vale, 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 este desenfreno no me gusta. Ai, he dicho que hablaría en catalán, perdón. A partir de les 10, la ministra, por orden y mando, clausurarà aquest avalant espectacle per tal de poder iniciar la rua, la clau, la qual presidirà ella i el seu sèquit. O sigui, tots nosaltres, vinga, som-hi! Senyoretes time! Vale, ese es un freno. A mitjanit, seguint les ordres del Real Decreto 69-69-69 de l'any 69, la rua concentrarà la multitud ja adoctrinada a la seu del Ministeri, altrament dit, carpa de merda de color blanc que tenim a la zona esportiva, on, per gentilesa del govern, se'ls oferirà... No aplaudiu, sisplau, que estic explicant, gràcies. On, per ordre del Ministeri, se'ls oferirà el ball de gala amb els millors himnes nacionals del moment, com per exemple... Senyoretes time! Vale, vale. Constatar finalment que qui no compleixi les instruccions mencionades quedarà fora de la Unió Europea, també quedarà fora de la Terra, de l'Univers i del Sistema Solar. I encara més, qui tingui tola no se li aixecarà i qui tingui pits li penjaran fins a sota el cul. Vinga, som-hi! Senyoretes time! Nens i nenes, us agrairia que pugéssiu a l'escenari, si us plau. Farem la presentació del cartell d'aquest any. Si us plau, una música de pujada a l'escenari. Som-hi? Senyoretes time! No, aquesta no és l'altra. Vinga, som-hi, tornem-hi. Ara sí, som-hi, nenes, cap amunt, si us plau. Tothom atén a la pantalla que apareixerà el cartell d'aquest any de les nostres senyoretes en honor a la nostra ministra Bert. El gran, ens estimem tots. Senyoretes time! Vinga! Atenció que apareixerà el cartell en el final! Senyoretes time! La Florina Senil, la nostra estimada ministra Bert. Un homenatge per ella. Alcalde, sisplau, agrairíem que posés un moment a l'escenari, sisplau.
De mentre es podria posar una música de fondo, com per exemple... Vinga. Som-hi. A l'alcalde no estirem molt. Per ser volent que participi de les festes del poble. Només aclarir que el cartell l'ha fet Charlie Douglas, soci del Recepo de Sant Feliu, que suposo que ja voleu, ja sabeu què representa. Merci a tots, bon carnaval i bones cineretes 2013. I ara, sa majestat, parlem de la festa del dissabte? Oh, i tant! Vull que m'organitzeu una rua per lluir aquest vestit tan esplèndid que m'ha fet la Ramona. I vull que també em feu una carrossa digna de mi. Potser també li vindria de gust dirigir unes paraules. Oh, i tant! Sí, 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 molt bona idea. Que em posin un micròfon a la carrossa, que abans de la rua us llegiré un pregó. Un micro a la carrossa. Oh, sí. T'ho passaré! T'ho passaré! Alcalde, passa cap a dalt. Encara n'hem acabat, tu i jo. La poltrona. La poltrona petita, eh? Mediocre. Passa. Doncs parlem de la rua. En primer lloc, ja sap, majestat, que tenim una imatge, un cartell. Oh? Aquest any el cartell l'ha dissenyat l'Anna Bassaganya. Producció. Cartell. L'Anna Bassaganya és llicenciada en Publicitat i Relacions Públiques i actualment estudia el grau en Multimèdia. Ha estat treballant en màrqueting i vendes, tot i així no deixar escapar cap encàrrec ni cap oportunitat per gaudir del disseny i de la creativitat. Per ella ha estat un honor fer el cartell de Carnaval, sa majestat, sent no poder assistir a l'acte de presentació, ja que per motius de feina ha hagut de marxar de viatge. Molt bé, disculpes acceptades. Un altre que ha emigrat. Us ha enviat un correu electrònic, això sí. Diu així. El cartell vol ser simple, directe i estètic. Simple, perquè el nostre carnaval ja parla per si sol. Directe, perquè és un cartell i el mirem de passada. I estètic, perquè representa la festa més engalanada i lluenta de l'any. El concepte creatiu es basa en transformar un objecte utilitzat en les festes com són les serpentines. D'aquesta relació en surt una perruca de serpentines. Simple i amb prou potència visual. A partir d'aquí, faltava posar-hi un rostre, donar-li una personalitat, un caràcter. I ella diu, vaig pensar que quina millor cara de presentació que el Carnaval de Torelló 2013. Moltes gràcies. Doncs ja està. Ja sap que la rua anirà com anirà.
Aquí no hi podem fer res. Si no, comencem per Sant Esteve. No arribem. Oh, gràcies. Així que, ja sap que al final es donen uns premis. Uns trofeus. Molt bé. I què ens en pots dir? Una versió retallada del Falaguer. Petit, el perit. Però d'or, plata i coure. El d'or el més buscat, ara. Quan us acabi les peces d'or de la dentadura de la iaia, podeu anar a empallorar el Falaguer. Com sempre hi ha un jurat que el busquem especialment. Grans professionals, excelsos en els seus oficis, experts en carnaval. Però, per sobretot, us interessa que siguin fàcilment subornables. Així que, per aquest any tenim a la Txell Arana, actriu, presentadora, locutora, 25 anys d'experiència en premsa, televisió, teatre, ràdio, doblatge i publicitat. Un aplaudiment. També tindrem en Guillemino, que de fet és en Pau Guillemet. Diu que era fan dels Ramones, però es va posar a fer hip-hop, electrònica estranya i cantar com un net. Va, te'l per fer. Un aplaudiment. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. No penso dir aplaudiment. Això ha d'anar. Molt bé. Sílvia Vinyoles. És dissenyadora gràfica, amb un ampli i divers recorregut, preferiment dins del disseny d'audiovisuals a TV3. Adrià Sales. Es va llicenciar en periodisme a la Universitat de Barcelona, però és més conegut per la seva faceta com a veu principal del grup de música... La Patatina. Jordi Benzenans Sants, llicenciat en periodisme, entra a treballar a Televisió de Catalunya i des de l'any 2004 forma part del Departament d'Esports de TV3 i des del 2012 forma part de l'equip de programes Zona Zapping. Maria Fernández Vidal va néixer a la Roca del Vallès, és llicenciada en periodisme i aquest estiu ha començat a presentar els esports, els telenotícies, migdia de TV3. Lluís Andrau Julià, periodista i editor, director editorial de End the Rock, president de l'Associació de Publicacions Periodístiques en Català i membre del Consell Nacional per la Llengua i del Consell de la Cultura Popular. I ja per acabar, la Núria Olivedes Crespi. Ha estat la guanyadora del sorteig que convoca el 9-9 d'Osona i el Ripollès, i podrà veure la rua des d'un balcó privilegiat i compartir un grapat d'hores amb la gent de Torelló i, evidentment, amb els seus companys de jurat. Hem acabat? Molt bé, un jurat excel. Gràcies, secretari. I ara, farà un temps el senyor Cristian López. Els hi sona aquest nom? Cristian López. Sí, sisplau. Aquest ningú que és el president del PIDOC. Hola, bona nit. Un any més ens tornem a trobar aquí. Us parlaré breument de la rua.
Majestat, molt de gust de conèixer-vos. És la primera vegada que la presentació puc conèixer a Sa Majestat. Tot un honor. Gràcies. La rua d'enguany, el recorregut és exactament el mateix que el de l'any passat. Hem tingut alguna proposta de canvi i ho estem estudiant, però de moment hem decidit tornar a començar a la plaça de la Sardana, acabar a la zona del Martorell, i fer el recorregut habitual. Sí que com a novetat tenim que començarem una hora abans. És a dir, estem al mes de febrer, se'ns ha ajuntat pràcticament la cabalgata de Reis amb el Carnaval, farà molt de fred i amb un intent de dinamitzar una mica, la rua arrencarà de 6. Això sí, Majestat, si vos us convé i teniu ganes, un quart d'hora abans us agrairíem que féssiu el pregó. De rumiar, eh? Jo em llego tard, el cutis, ja se sap. Molt bé. De totes maneres, tant si el feu com si no el feu, la rua començarà a les 6, perquè aquest poble sobirà i té dret a decidir, i ha decidit que la rua començarà a les 6. Això de les assemblees. Un any més, dic, i ja van 35 militants i visitants vinguts d'altres indrets, es transformaran en actors i espectadors i donaran color, llum i forma al gran espectacle que és la Rua del Carnaval de Torelló. Aquesta magnífica rua que es concentrarà a partir de 3:45 a la plaça de la Sardana, on podreu veure les carrosses parades i avaluar-les i conèixer una mica tot el gran esforç que han fet els carrossaires, que estan fent, els que donen les gràcies des d'aquí, per la immensa labor que estan fent dins de Torelló. Sense ells, dic, aquesta rua no seria possible. Jo he dedicat moltes hores de treball, l'Ajuntament dedica moltes hores de treball, totes les associacions del poble i totes les persones treballen molt, però és precisament a la nau de Can Cata i a les altres naus on s'està elaborant cada dia aquest enorme esforç que dona forma i llum a aquest carnaval. Per tant, no... Ja, perquè seré breu, seré molt breu aquest any, us convido a tots els vilatans, a tots els foranis, a totes les persones que coneixen Torelló, que vingueu durant aquests dies, que guarniu cases i balcons, que guarniu aparadors i botigues, que doneu molta llum i molta alegria que ens fa molta falta en aquest temps que estem vivint, i a partir d'aquí, sisplau, sigueu feliços i endavant. Només un petit incís i ja termino. Com sempre, donem suport a la campanya per Carnaval Tot s'hi val, passa-t'ho bé sense passar-te. Recordar que el respecte és fonamental, que amb il·lusió, amb alegria, amb treball dur, però amb respecte, farem la festa gran. Moltes gràcies. Però què dius? Què és això? No, a veure, seguretat... No, no! Fora! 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 Un desastre, un desastre! Un jubili. I tu, saps què? Et deixaré dir quatre coses a canvi de que fluixis una mica la mosca. Va, xerra. Bé, jo us parlaré una mica de la campanya aquesta de per Carnaval Tot s'hi val, passa-t'ho bé sense passar-te. És una campanya que s'impulsa i es coordina des de Pla de Barris,
aquest és el tercer any que la portem a terme, i ve donada doncs, la necessitat d'intervenir en aquest sentit de, per afrontar el problema doncs, del jovent i que s'ha anat treballant de manera individualitzada, es havia treballat de manera individualitzada, i ara doncs, a través doncs, de totes les regidories ho entrem dintre la campanya aquesta que ve coordinada doncs, per Pla de Barris, com he dit abans. Hem assolit un èxit important, l'experiència adquirida doncs, s'intenta doncs, de prendre noves iniciatives per tal doncs, d'intentar, no només en el Carnaval, sinó que siguin totes les festes locals, i d'aquesta manera generalitzem la concessió per erradicar un dels problemes que més afecta el jovent. Es treballa conjuntament amb entitats, s'intenta implicar a tot el poble, bars, carrossaires, famílies, escoles, etc. Arribem allà on podem i em sembla que aquest any doncs, hem fet un esforç per arribar inclús una mica més enllà. Les actuacions que estan previstes, i que ja n'hi ha alguna que s'està portant a terme, és xerrades als IES, als Sagrats Cors i l'Escola Recorrevera, ja que són els centres que s'imparteix doncs, el segon, tercer i quart d'ESO, primer i segon de batxillerat. També es fan els cicles formatius. En total es faran 16 xerrades i les imparteix doncs, Pla de Barris, que fa diguem, la introducció, i aquí doncs, anem amb la col·laboració de Mossos d'Esquadra i Policia Local. La veritat és que tenim una sorpresa diguem, que agradable, perquè el jovent se sinceren molt a l'hora de fer les preguntes i la veritat és que tenen inquietuds i es volen doncs, informar bé. Una altra actuació que fem és fer unes cartes a les famílies, que els arriba a través de les tres ampes, i s'envia a les famílies que tenen fills entre 12 i 18 anys. Així reforcem la necessitat i se segueix col·laborant de la millor manera en l'educació dels seus fills i filles. Aquest document també es dona algun recurs i consells per ajudar-los a la seva tasca i se'ls anima a reforçar la confiança, la comunicació i l'autoestima en els seus fills. Llavors també, una altra actuació que fem és una carta i una visita als comerços, bars, que subministren begudes alcohòliques. Aquí també es fa una carta que és entregada a mà pels agents cívics, que si Déu vol, la setmana que ve els estarem treballant. I amb aquesta doncs, pretenem reforçar la idea de l'any passat, que també pensem que va anar molt bé. I, a més, incidir en la importància doncs, del seu paper, que doncs, volem que entreguin bona part. Volem que entenguin que bona part de la campanya és gràcies a ells també, no? que col·laboren. També els recordem doncs, que la legislació vigent, i en aquest cas doncs, a Torelló aquest any també comptem amb una nova ordenança de civisme, doncs, que també els recordem doncs, que la venda d'alcohol a menors i fora al carrer doncs, està prohibida. I aquesta carta es fa signar. Cada responsable del bar doncs, l'ha de signar o s'aprimir l'ha de signar. I una de les coses que se recalca molt és això, que no és permesa la beguda, la venda de begudes alcohòliques. Oi! També es fan recomanacions als joves, a través doncs, es proposa el tècnic d'esports, a fer arribar als joves, que estan doncs, les entitats esportives, i en aquest cas doncs, es fan arribar uns 500 fulls de recomanacions a tots els joves menors. El grup escolta també s'hi arriba, a través, com he dit abans, una carta a les famílies mitjançants de les ampes, doncs també hi arribem, i llavors els que són molt importants també creiem que són els carrossaires. En el Carnaval passat els carrossaires, i així ho van voler ells mateixos, van lluir l'ema de la campanya a les seves carrosses, i algunes es van repartir entre els seus participants. Les recomanacions que els hi van fer, els hi van fer arribar les recomanacions per tenir una festa com cal. Per tant, d'alguna manera ens van ajudar, i crec que d'una manera important, i van cooperar molt bé amb nosaltres. Aquest any, doncs, a part d'agrair la seva participació, els volem motivar a seguir participant amb nosaltres en una festa cívica i divertida. També volem que el lema de la campanya formi part d'aquesta doncs, campanya i d'aquesta edició del Carnaval de Terra Endins. A partir d'aquí, doncs, veureu que al poble hi ha pancartes, hi ha logos, vull dir, se n'han fet arribar a les escoles. I llavors també doncs, un altre punt doncs, és difondre doncs, la campanya que estem treballant i a través doncs, de la ràdio, gent cívics, web, xarxes socials, vull dir, biblioteca, Radio Ona, Punt 16,
a través de premsa, també el setmanari, a Torelló, el 9-9. Arribem tan lluny com podem, eh? I el logo, doncs, també estarà al llibret del Carnaval, que dita Pió. Bé, també un altre apartat que hi ha, que aquest, doncs, ja ve després del Carnaval, és que hi haurà, doncs, també uns controls d'alcoholèmia, que això és la col·laboració que tenim. Jo penso que l'any passat va ser molt important per part de Mossos, Policia Local i Protecció Civil, doncs dir que hi haurà uns controls d'alcoholèmia a les entrades i sortides de Torelló un cop s'acabi la festa, i que la col·laboració de l'experiència de l'any passat aquest any es torna a repetir. Llavors també repetirem el control de Mossos a l'estació, que pensem que va funcionar molt bé, i això evita, doncs, que s'entrin sobretot ampolles de vidre i que, bé, que el perill que això comporta en cas de trencadissa. Bé, jo esperem que tinguem un bon Carnaval, que sigui divertit. Tampoc hem de ser talibans, es pot veure. Vinga, nens, vinga, vinga! Vinga! Que tots els homes es fiquin amb filera, que me'ls aniré fent de tres en tres! Sí! Però, eh? Tenim alguna festa pensada per fets? Un moment. Tenim el diumenge lliure. Adjudicat. Compte la llegenda de l'Esquerrana que fa molts anys un bruixot va crear una vara màgica que s'anomena Falatell. Quan un rei Carnestoltes l'agafa, s'encén la punta i apareix xapot el bruixot. I tots dos són capaços d'embruixar la gent de Torelló i fer que passin una setmana plena de gresca i disbauxa. Diu també la història que una noia que era molt requetada, és a dir, molt tocada i posada, no li agradava gens això de la gresca i la disbauxa. Aquesta noia, que era esquerrana, va aconseguir prendre el Falatell a xapot. Xapot es va enfadar molt. I va llançar un malefici a la noia, que feia que ni ella ni les seves descendents poguessin moure la mà esquerra. Per treure el malefici i recuperar la mobilitat les noies, que aviat la gent de Torelló les va anomenar les esquerranes, haurien d'explicar la història del poder del Falatell i transmetre a altres noies i noies del poble ensenyant-los a ballar una dansa. Només si aconseguien que els nens i nenes la ballessin, podrien tornar a moure la mà esquerra. Carnaval infantil, sí senyor. I el dilluns, què podem fer? No ho sé. Ah, ja ho tinc. Guerra de boles de neu. I si per casualitat no neva? Nevarà, nano, nevarà. A la figa de més d'una nevarà. I el dimarts? I el dimecres, què podem fer? I el dijous de la setmana següent? I el dimarts de la següent? I la setmana entrant de la següent? Ja ho rumiarem. Improvisi una mica. No sé, ara de moment anem fent això. Divendres, dijous, diumenge... No dic que tenia ganes d'anar fent ens. Sí? No s'ha d'aprofitir, que té molta concurrència. Molt bé, doncs vaig a posar-me el piquet. Vagi. I us espero a tots d'aquí una estoneta al foyer. Vagi, vagi. Allà, eh? Tots, tots. Vagi, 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 vagi. Bé, entre nosaltres. Està previst que dimarts estiri la pota. De manera que dimecres l'enterrarem. Havia pensat de muntar-li
un bon enterrament. Advertir que la sansafònica torellonenca no surt barata. Així que ja heu de ser-hi tots, a plorar, a insistir, que es noti que teniu sentiment. D'acord? Bé, perquè veieu que som generosos. Ara al foyer hi ha una mica de piscolabis. Podeu entrepagant com vulgueu, gratis. També hi ha una exposició de cartells. Els 35 cartells, el 34, evidentment. No sé si serà d'aquest any, ja ho veureu. I ara, sisplau. Tal com acaba la lletra del responso de l'enterrament de la sardina, aixequeu-vos, sisplau. Aixequeu-vos. Ai, sou difícils, eh?